Vull recomanar-vos per aquest Sant Jordi Preguem de la A a la Z. Preguem de la A a la Z són 75 pregàries, ordenades alfabèticament, i més que 75 pregàries és també una manera de pregar en família, de pregar a casa, de pregar a la catequesi, a l'esplai, a l'agrupament, a classe, abans de començar l'activitat de la jornada. Són 75 pregàries ben endreçadetes i que tracten temes molt diversos, temes molt clàssics com els amics o com el fer festa, però també alguns temes més peculiars, perquè hi ha almenys una pregària per cada una de les lletres de l'abecedari. Així que ens podem trobar una pregària sobre el 0 i també ens podem trobar una pregària sobre la xanca o sobre el walkie-talkie. Com parlem nosaltres amb Déu, com si fos a través d'un walkie-talkie, li diem: Senyor, senyor, que em sents, canvi? Senyor, ets aquí, canvi? Potser sí, la diferència està que sabem que sempre és a l'altra banda del walkie-talkie de la pregària, que sempre el té obert i que mai no ens dirà canvi fora. Aquestes 75 pregàries que trobareu a Preguem de la A a la Z, a més, tenen una gran cosa, és que estic molt content i per això insisteixo que hi ha un índex en el qual trobareu, evidentment, les 75 pregàries, però també trobareu 450 conceptes, endreçats, evidentment, de la A a la Z, i en cada un dels conceptes al costat la referència de la pàgina o de les pàgines on podeu trobar aquell concepte. I quan està en negreta no és només el concepte, sinó que hi ha una pregària sobre aquell concepte. Així que, quan busqueu sobre els arbres, si us agrada molt la natura, veureu que hi ha una pregària estrictament sobre els arbres i que podreu llegir. I no només llegir, perquè en el llibre hi ha un codi perquè pugueu accedir a la pàgina web d'Editorial Claret i des d'allà podreu descarregar-vos totes les pregàries en PDF per poder-les fer servir tal qual, i també tots els textos en Word perquè podeu personalitzar les pregàries com millor us convingui, i tots els dibuixos en JPG perquè també els pugueu utilitzar i personalitzar com millor us vagi per la vostra pregària. Les 75 pregàries de Preguem de la A a la Z formen un díptic amb la pregària de la porta, on us explico l'experiència de la nostra família fent aquesta pregària a la porta de casa per dins. Doncs les 55 de la pregària de la porta i les 75 de Preguem de la A a la Z formen aquestes 130 pregàries que, Déu-n'hi-do, el que us donarà de si per poder pregar a casa, amb la família, a la classe, a la catequesi, a l'esplai, a l'agrupament o on vulgueu. Doncs res més, tant de bo que aquest Sant Jordi us serveixi també per poder pregar, com deia Richard Gelen, prega senzillament allà on ets, tal com ets, amb paraules de la teva vida, les paraules de la teva ànima. Que tingueu un Sant Jordi ple d'estimació, de roses i de llibres.